Sí, efectivament. Avui començo content, Content i rient. Aquest començament Tu, estic content, Maria, puc estar content o no? Sí. Estic content perquè ha tornat. Podem dir que el nostre estimat Ton ha tornat. Res, ja us ho vam dir la setmana passada, però... Pot ser més patxangueo, una cosa, ha vingut en Ton, o sigui, no és... No, estic dient que ja us ho vam dir la setmana passada. Estic molt content, però no. Ja ho vam dir la setmana passada, que ahir arribava i aterrava a Barcelona el nostre estimat... Ton Vieira! Què passa? Què vas, Ton? Pues aquí estem, tio. Estem a casa ja un altre cop. No, tenia moltes ganes jo també de tornar, tio. La veritat. Si estava a Madrid ja estava pensant, tinc ganes... A més us veia que anàveu gravant i tot i dic, cabrons, aquests van a tope i dic, tinc ganes d'agafar el ritme un altre cop i Actualitzem una miqueta, què has estat fent a Madrid? He estat treballant, he estat rodant 4 mesos allà i... A Madrid ja està? Bueno, a Madrid i a la Palma. Però realment, o sigui, s'ha venut molt com que rodava a la Palma, perquè hem estat 2 setmanes allà, saps? Realment hem estat molt a Madrid, hem estat, això, 4 mesos. Amb assajos, proves i tot això, 4 mesos. I res, ha sigut intens. Però, estic a Barna un altre cop, tenia moltes ganes de tornar també. Res, ara el podcast abans érem 3, vam tirar sense tu, teníem pressa, vam tirar sense tu, ara serem 4, et tindrem per aquí, i tindrem, clar, 4 i el convidat, o sigui que serem 5, i la Maria avui ja ha tirat, què busques? Mira, jo faig el que puc, no, jo, la setmana passada tu vas dir, tindrem aquí... Sí, què vols dir? No la tindrem. Sí que la tindrem. Bueno, doncs tingues tu currículum. Jo vaig dir Carla Simón, però has parlat ja amb la Carla Simón? No, doncs ja està. Tinc un altre contacte. Un altre que m'han proposar i que poder de moment ho tindrem difícil, però bueno, la Carla Simón, jo vaig dir Carla Simón, vas ser tu quasi, l'altre on tini tu. Sí, Carla Simón molaria bastant, Sí, però... Sí. Maria, t'estàs apalancant, Teniu son, jo també tinc son. Jo no tenia son i la Maria m'està encomanant. A mi m'està contagiant la son també. Està aquí amb la manta, no? Una setmana més en la que faig un treball a les 4 del matí. Som-hi tots. Però això és culpa teva. A més, és molt tard, això no ho hem comentat, però són les... No. Sí, està. Són les 11 de la nit. Les 11 de la nit. Jo a aquesta hora, bueno... També et dic, jo ara... Jo me n'aniria a festa en veritat ara, És un no parar. Una cervesa aquí entrava. Una cerveseta. És que siguin les 11. Però estic en mood festa, literal. Treballeu demà, no? A veure, també et dic, tu acabes de tornar de Madrid d'un bogeria, o sigui, d'estar aquí dalt, de cop la meva salut està rebaixant a la realitat. Has anat molt de festa o no? Tio, però és que... No, i t'ho juro que és algo que l'altre dia ho parlàvem amb un amic, amb el Roger, que és un company de curro que viu aquí a Barna també, dèiem, mira, hem viscut en una bombolla molt maca, molt guai, molta festa, però ara toca arribar a Barna, aterrar i... Molta festa a Barcelona. Sí, no, però més controlat, sí, perquè vulguis o no allà, també ha molat molt perquè s'ha sapigut separar com lo social amb el curro. Quan estàvem curràvem molt en sèrio. Però clar, era tan intens mentre treballàvem que després a la que podíem o ens anàvem de birres o sortíem de festa una mica també com per desahogar-se un poc, no? Però sí que ara toca arribar aquí a Barna, aterrar, calmar-se i apartar una mica aquesta etapa. De postdepressions i merdes aquestes, com ho organitzaràs això? Què? Què? Sí, el vacío post-rodatge. Sí, aquesta cosa... Ressaca emocional, no? Depressió post-rodatge. Sí. Ressaca emocional. Jo l'any passat ho vaig passar fatal per això. I sí, em va passar que... Com que l'any passat què vas fer? Bueno, quan vaig rodar tot l'Aire Sona Bé, tot això venia... Clara Calla. Sí, coses d'aquestes, com va haver-hi com un parell de mesos de molt curro i molt guai. I després, quan vaig acabar, vaig caure una mica en això de tot és una merda, l'únic que mola és rodar. Saps? Llavors l'any passat va ser bastant com aprenentatge en aquest sentit. I amb Hit m'he proposat enfocar-ho d'una altra manera. Vull dir, això és una etapa, està molt bonic, però és que aquí a Barna també és molt guai. Llavors, aquí a Barna hi ha moltes altres coses divertides i que em fan molta il·lusió. A més, ara no tornes a casa als papes. No, ara me'n vaig a casa. Sí, això també és molt guai, això. És una etapa que em motiva molt perquè me'n vaig amb amics fora i és un repte que me'l prenc amb molta il·lusió i
i amb molta motivació, la veritat. I a veure, que no s'ha dit, Hit. Bueno, sí, es va dir la setmana passada, perdoneu. Què? Però, bueno... Que va estar rodant a Hit. Estava Clar, és que rodant a n'hem dit sí. Clar, és veritat. Que no, no hem és dit veritat. què. Podem parlar una mica de Hit, perquè clar, a mi, per exemple, Hit em sona com a... O sigui, tinc zero referent de Hit, no sé ni què... Sí, tio, és que saps que... O sigui poder algú sap, però jo no sé res. Hit és una sèrie que... O sigui, l'ha vist bastanta gent, però aquí a Barna no s'ha vist, tio. És- Aquí a Barna Com no s'ha estàs vist. muntant? De fet, amb en Roger, el nom del Roger sortia molt. Crec Bueno, Bueno, endavant. l'hem de portar un dia, Sortir. que... Barna ni Catalunya, o sigui... Ell és de Barcelona, Vale. va estudiar a l'Institut del Teatre, Hosti, quants anys tens, Roger? té 24 anys. Hola, que Sí. guapo. I això, va estudiar, i és amb el que marxo, amb el que Sí, marxo sí. a viure. I sí, marxo amb ell. Ah, vale. Sí, O sigui, ara te'n vas a viure amb un amic que has fet de... Amb una mica... Sí, perquè realment allà estàvem ja... s'assemblava bastant a conviure junts, perquè estàvem a un apart hotel els actors que érem de fora i llavors compartíem moltes hores junts, no només les hores del rodatge, saps? O de cop, doncs, si ens venia a gust sopàvem junts i sí, va sorgir la idea aquesta de marxar i els dos ens va venir molt de gust i cap endavant. Que bé, que bé. Clar, I què però estàvem... ara... Bueno, digues. Res. Estàvem dient alguna cosa abans, no? No ho sé. Bueno, no sé. Bueno, Tira. que molta Digues, gent es tira. pensa que vius a Can Barraca, però... Ja, no, clar, que... Viuràs a Can clar. Roger. Ara viurà a Can Roger. Ara viuré a Can Roger. Faràs un podcast amb en Roger, o no? Faràs un podcast amb en Roger. No, Epa. no, no. Competència amb aquest Roger. Trist. Ai, de moment... De moment en Roger em cau malament. De moment... Tot, no ens facis la competència. No, ens no. amaguis. Tu, i què? Anem una mica al gra, no? Perquè, tu, anem al gra. O sigui, nosaltres encara no ens has explicat. Jo Això ho hem de és deixar que de clar. moment tot el que hem anat explicant... Ja, era clar, com a- clar. En plan, hòstia, sí, però fa 20 minuts ens ho ha explicat. Tot el que hem explicat, Clar. jo vull saber coses noves. Ara, exacte. O sigui, no ens has explicat res. Venim des de zero, no estem falsejant. Tu no saps res, perquè Ella encara Jo no menys. sé res. I tu tampoc saps res, però... He vist el tràiler i tot. Amb el Martí, l'Enzo, que està allà... Clar, Tenim ja ho públic veurem. avui, per Avui cert. tenim públic. Un aplauso al público. Un aplaudiment. Puc colar la meva falca de que ens poden veure tant a YouTube com a Spotify? Home, aprofitar-ho, Anirem deixem-ho dir. comptant això. Com els dimecres al Twitch de Sant Esmac. Pesat. És que tot el rato posant Però que s'ha de recordar, És tio. intel·ligent, és espavilat. Jo faria alguna cosa, però no La sap recordar. fotre quan... Em podeu veure a mi a l'Institut del Teatre els dilluns i març. I m'aneu No, a va, visitar. anem a lo que ens interessa, que nosaltres et volem preguntar, tio, o sigui, la pregunta gran, com ha anat? Tio, què? Explica, xerra, va. Vale, voy. Home, Va! M'he quedat en blanc, tio. nerviós. Tio, doncs l'experiència ha sigut una experiència que al principi va costar molt. O sigui, la veritat és que al principi va ser molt complicat perquè jo mai havia estat a un rodatge amb un personatge tan intens, protagonista, amb tants mesos de rodatge i tants dies a la setmana i tantes hores treballant, i ha sigut un repte en molts sentits, tant a nivell personal com a nivell professional, i el balanç és molt positiu, però sí que és veritat que al principi va costar molt. Molt. De cop i volta jo les primeres setmanes sentia que no tenia energia per res. I fins que no vaig fer un canvi de xip, també al principi em pressionava molt perquè pensava, ostres, és aquesta pressió que ens posem a vegades els actors, no? De cada cop volta doncs jo pensava que aquest seria el projecte de la meva vida, que és el meu gran repte, és la meva oportunitat de que la gent em conegui, que la gent vegi el que sóc capaç de fer i totes aquestes coses al principi em van jugar molt en contra, perquè em generava una pressió que no m'anava bé a l'hora de treballar. Va haver un moment que vaig fer com un canvi de xip i vaig dir, mira, deixaré de prendre-m'ho com un curro, m'ho prendré com un curs intensiu, com si estigués a veure jo o el que sigui, i vaig a tope amb aquest curs intensiu, a arriscar, a provar i això... Això és un bon plantejament. Això ja m'ho vas explicar l'any passat amb el tema també de la una vez i no sé què, que hi ha tota aquesta pressió d'intentar de guanyar un Òscar cada puta pel·li que facis o cada minissèrie que... I no. clar, i el que dius, El plantejament ha de ser diferent. Jo en contra, però crec que és una cosa que mamem els actors des d'un principi. O sigui, tu ets actor i ja hi ha com aquest missatge de que has de triomfar, de que has de ser, de que t'has de guanyar un lloc en la indústria, de que has de guanyar premis, de que has de ser el millor tota l'estona. Sí. Dius, ja hi ha suficient competència com perquè a sobre nosaltres ho fem encara més difícil. Ja. Saps què et vull dir? Mira, jo faré el meu curro, donaré el màxim i
i aniré pujant, cada cop que vagi treballant doncs aniré millorant i ja està. Però prendre's el curro des d'aquí a mi personalment m'ha ajudat molt amb HIT, molt. I un cop vas fer el canvi de plantejament ja ha anat, pots dir, sobre rodes i tot ben bé i... Sí, aviam, són alts i baixos, o sigui, són alts i baixos, és una muntanya russa d'emocions. També 4 mesos Clar, són dona 4 per mesos. molt. Clar, és que aquí tots heu viscut un rodatge menys jo, o sigui, no sé com... Sí, o sigui, hi ha moments que m'ha encantat viure això també perquè hi ha moments de molta eufòria, molta felicitat, de moltes ganes de treballar i potser un dimarts estàs així i el dimecres se t'han tret les ganes per complet de treballar. Hòstia, Però mola molt dir, doncs ho faré igual de bé que ahir, saps què et vull dir? O no? I dir, doncs avui que estic fent merda vaig com a tope amb el curro, saps? I que costa, però després o sigui, és molt guai. Quan t'ho treus, saps? És molt gratificant, tio, hòsties. Aquest dia estava fent merda i he estat a l'altura del que em demanava el director. Dius, guai. I amb l'equip què tal? L'hòstia, ha sigut... Ho ha dit, o sigui, no ha dit gaire res, però jo he sentit un fiesteros, he sentit com... sense dir-ho, per la mirada, pel... Buah, estan loquíssimos. És que Són molt fiesteros. No sé si es veu a la càmera, però li brillen els ulls. No, els que no estigueu... Escoltant a Spotify. Estigueu escoltant per Spotify. Connecteu-vos a YouTube perquè aquesta mirada és or. Però com? A Spotify està en directe això també? No. Vale, clar. Està en directe a Twitch i aprofitem per gravar-ho. Ens hem desqualitzat a tu, Aquí rius, tio. o sigui, que ens has explicat moltes coses, però nosaltres també t'hem d'explicar unes quantes, tu, perquè això... Sí. Ja. Hi ha alguns canvis. Jo el que em flipa molt del projecte aquest, en especial, és que vas haver de posar un accent canari. I recordo just al principi, abans del rodatge i tot això, perquè a més va venir com molt sobtat el tema HIT, que van agafar i al cap de res ja estava rodant. Doncs que estàs com molt preocupat pel tema de l'accent, i com es planteja l'intentar no vacilar en plan... No parodiar-ho, no? No parodiar el canari. Clar, és que has de sonar canari real. No? I més en temps rècord, perquè tenies, un mes o menys. No, però si va ser molt fort. Jo me'n recordo que ens ho va dir i després estàvem aquí, ell intentant fer de canari... Bueno, intentant, que ho va ser superbé perquè ja havies parlat amb una tia, em sembla, alguna cosa així, que era canària i jo pensant, mare meva. Jo recordo Insta-stories a Millors Amics. Bro, tu, algú coneix algun canari? Uau, que heavy, és veritat. Sí. I això no fa tant. Jo he pensat, hòstia, per tu fa un punyal, però en veritat no fa tant. Ja, és que ha passat com... Sí, perquè va ser com de cop i volta... O sigui, és el que dius, jo vaig fer el càsting de HIT, van trigar molt en confirmar-me, però quan em van confirmar, la setmana ja estava allà. Sí. I clar, de cop i volta em diuen que haig de fer de Canario. I va ser com, ostres, al principi va ser com un col·lapse de curro de dir per on començo? Començo pel personatge i tal. No, el primer que vaig fer va ser treballar-me l'accent, perquè és el que tu dius, tio, el tema de paròdia a mi em feia molta por caure en això. Molta por sobretot per un tema de respecte cap a ells. Vull dir, crec que quan et toca fer un accent o fer aquestes coses, com a actor és un regal, però clar, pot generar molta polèmica i jo sé que pot arribar a ser polèmic fer de Canario en català, no? Però bueno, al final jo també m'ho he pres com un repte que he tractat amb tot el respecte i m'ho he passat de puta mare, tio, fent de Canario. I m'ho vaig preparar jo sol, vaig anar mirant molts vídeos, de cop i volta em va entrar com l'obsessió, saps, de dir... Però em vaig empassar una de podcast. Podcast amb... Em vaig empassar una de podcast en Canario, humoristes, vaig veure la sèrie del Hierro, que em va ajudar moltíssim, perquè és una sèrie que tots són canarios, i a més és una sèrie que, clar, el canario és com el català, hi ha diferents catalans, diferents dialectes, entens? Vull dir, segons el lloc d'on siguis, parles un català d'una manera o una altra. I el canario passa el mateix. Jo una mica al principi deia, quin canario escullo, clar. Si ets de Tenerife és diferent que si ets de La Palma, que si ets de tal, no sé què. La pregunta és quin vas triar? Cap. No, t'explico. Perquè, o sigui, jo el que vaig fer és, primer de tot, com parodiar-ho, em va servir molt al principi parodiar-ho, portar-ho a algú superteatralitzat. I més vas fer amb en José. No, això ho vas fer sol. El coach vaig fer el treball de personatge.
l'accent el vaig al principi portar molt a l'extrem, em vaig quedar amb un accent la gent de la Palma tenen molta musicalitat, Sí. i llavors això vaig primer de tot per odiar-ho, portar-ho al teatral, sobretot per perdre la vergonya i tal, portar-ho a un extrem. Llavors després ho vaig anar polint. I al final el que vaig fer és trobar un canario, el meu canario, és a dir, com jo parlaria canario, m'entens? Que fos el més natural i el més que em sortís més de dins, saps? Perquè si no sempre estaria fent m'entens el que et vull dir o no? I vaig acabar trobant com el meu accent i la meva manera de parlar-lo. Clar, llavors això a nivell de construcció de personatge t'ha ajudat també bastant, eh? O sigui, començar a parlar de... O sigui, començar a través de l'accent t'ha portat a algun lloc o ha estat... Sí. Tio, l'accent canario, això ho parlàvem amb el Daniel Grau. El Daniel Grau és el que fa de Hit, el prota de la sèrie, i em deia, hòsties, crec que el fet de fer canario, com a tot, ajuda molt perquè et col·loca una energia. O sigui, els accents, preparant-ho, al principi jo, preparant l'accent, una de les coses que vaig treballar és trobar l'energia del canario, és a dir, és com, per exemple, el castellà, com nosaltres el parlem, és molt diferent de com el parla un argentí, per exemple. Jo no el parlo. Bueno. Directament. Però sí. Però, o un dominicano, saps? Jo què sé, un dominicano pues, està com més arriba, saps què et vull dir o no? Nosaltres poder parlar més des d'aquí, no sé, m'entens el que et vull dir o no? I com a actor m'ha ajudat molt, tio, perquè el meu personatge té una energia molt a dalt i parlar en canari em col·locava fàcilment en aquella energia. Que guapo. Jo crec que aquí la gran pregunta és, però, per què collons no van agafar un canario? Molt bona pregunta, tio, i està molt bé que parlem d'això. No, i per què creus que... O sigui, no sé. Sí, me'ls vaig menjar amb patates. No, sí, vull dir... No, jo crec que... un càsting... És una cosa, per exemple, de perfil. Tu tens un perfil super concret, que poca gent... Nosaltres ho sabem, no només depèn ni del perfil ni de l'accent, o sigui, depèn de tantes coses, i jo potser... era un hàndicap durant el procés de càsting el fet de que no fos canario, però les coses que no portava com a canario les aportava potser amb el que ells buscaven de perfil o del personatge i tot. Llavors crec que el balanç va fer que es decantessin per escollir-me a mi, però depèn de moltes altres coses. Saps què et vull dir? Sí. O sigui, jo crec que el que van fer va ser anar a buscar canaris, no van encaixar, llavors van obrir. Ja, i devien considerar que els encaixava pla més en ton, encara que hagués de sacrificar això del fet que s'havia de prendre el... Sí, de fet va ser un debat al principi, o sigui, al principi sí que es plantejaven que fes castellà d'estàndard, diguem. No fossis canari. Però és que per trama era impossible. O sigui, literal, haurien d'escriure un nou guió. Sí. I res, això, però molt guai, tio. I tu ets l'únic que fas de canari, sí? No, hi ha una altra noia que també és de Santander i fa de Canària també. I qui li surt millor? Que aquí li surt millor, que decideixi el públic. No diré jo, no, crec que tenim canarios molt diferents, les dos. Pues malo. El txec... Malo. No, perquè és el que et dic. Sí. Vull dir, saps com... feia el canari tot. Per exemple, tu parles com més així, saps què et vull dir o no? Vaya vi. Has obert un... Vaya vi. Ha tret les cabres, Han tret les cabres. De moment ets convidat, Potser la setmana que ve no et truquem. Ja, aviam si la setmana que ve no et truquem. No, pues això, però ens va anar molt bé perquè hi ha un dels personatges principals que és canario. Llavors, qualsevol cosa que nosaltres doncs no acabava de sonar bé, doncs ell venia i ens corregia. Ha fet una mica de coach. O després hi ha un altre tema, que el guió no estava escrit per canarios. Llavors hi ha moltes expressions... Ah, vale, clar, hòstia. Clar, és una moguda, això. Tipus TV3 amb els joves, no? Hòstia, va tu a l'olla, lol! Clar. Literalment sí, o sigui... Sí. Tu creus que hi haurà gent que està mirant el nostre podcast, en plan, espanyols que volen intentar imitar l'accent català i ens miren a nosaltres, com tu has fet amb els canaris? Hi ha un actor de Salamanca... Però... Ets boníssim. Si és així, envia'ns un Instagram. M'agradaria molt, tio. Una cosa, vosaltres us creieu que vindran a buscar a 4 Anton ho ha joves? fet. Anton ha anat a mirar canaris. Però haurà anat a mirar, jo què sé, Ariane Music. No, mira, no. Vaig veure un tio. Vaig estar mirant vídeos d'un tio. No. És la setmana d'Andales. Andales Review és canari, no? Que aquesta nena, una cosa, poc de la broma, perdó, per aquest petit incís, però aquesta nena, jo la veia quan tenia 10 anys, té quasi la meva edat per dir... Bro. Mira'm una cosa. Jo mirava Andales. És una tia, a mi, les meves cosines petites me van ensenyar, és lamentable. Però què? Sí, és...
Sí, no sé. És l'antireferent. Estan fent un parèntesis molt gran aquí, Perdó. Estem parlant literalment d'en Martí més fanboy de Però tu havies sigut fan de l'Ariana aquesta? No, d'en Dallas Review. D'en Dallas. Quan em pensava que no era gilipolles, que ara és un gilipolles total, però quan no era gilipolles, mirava els seus Però era vídeos, normal. però fa com 10. Fa molt de temps. 8 anys o alguna així. Però t'acabes de crucificar. Sí, m'acabo de crucificar a mi mateix. Bueno, no passa res. Clar, podies haver mirat en Dallas. Però... No, però en Dallas mai feia un Tu accent. la referència, no? Jo vaig anar a parar a un vídeo, a YouTube, un vídeo d'un tio que tenia 4 visualitzacions. Doncs aquests som nosaltres. Clar, Era un... Com es diu aquell? Miquel Montoro? No, Miquel... No. Ah, el pagès aquell. Sí, Miquel Montoro. Ell té molts seguidors. Sí. Perquè feia coses de... O sigui, un pagès... No era un pagès, però coses random d'aquestes, saps, de casa seva. El Carrasmo de La Palma o what the Carràs la hell. Palma. Sí, i me'l vaig empassar. Quin era el vídeo més random que vas veure? Sí, no sé com vaig anar a parar, no te sabria buscar, però era un... Ai, pallasso, anava a dir, perdó. Era un personatge. No, perdó. Discriminació als canaris. No, volia dir personatge. Pallasso. Personatge. Era un personatge, tio, era molt graciós, Hòstia. Jo fa rato que em pregunto una cosa. I és com Para de sona menjar. el canari, perquè jo no el tinc al cap. No el farà. Mira, t'ensenyo un tutorial. No, però... Ho ha dit abans, Sanya. O podries dir alguna expressió... Però Sí, quines he característiques té? O sigui, Mira, que... les característiques serien, Farà, per exemple, estuve rodando 4 meses en Madrid, sería, estuve rodando 4 meses en Madrid, ¿sabes? Sería como que las S como que acaban como una J, ¿sabes? Hacen así Uau, como fas un molt bé. Uau, que Sí. cabrón. Entonces, te lo estoy exagerando un poco, ¿vale? Pero es, entonces, ¿sabes? Como que lo aspiran más. Ho fas molt bé. I- És que jo vaig conèixer una canària fa poc i ho fas molt bé. Dios. Es eso. O sigui, I- acabes com de solidaritat, o sigui, com de donar molta èmfasi a tot el que has explicat Bueno, no sé com explicar-ho. Bro. M'has entès? No. No, perquè no has dit Que res. tot Ja, el que ja. has explicat de mètodes podien ser com molt patilleros, però s'acaba de demostrar que han funcionat. Per tant, Gràcies, que la teva paraula té pes. Gracias, No, la veritat és que molt heavy, gracias. Hòstia, que xulo. La Ja, veritat. ja. ja argentí. Jo no tinc moltes ganes de que veieu. Quan surt això? Això, pues la veritat és que no tinc ni idea, però algun dia... No, si no saps de No sap ho deu saber, no? No, És, sí. és temporada 3? Això sap? És la temporada 3, sortirà... Per Això, tant. això jo crec que sortirà cap a finals de gener i principis de febrer. Ara és Però quan anem, no i, vale, quan i no anem a podia l'arrel, dir, on ara. es pot veure? Ara mateix. Això es pot veure a Televisió Espanyola, a la pàgina web de Televisió Espanyola. Es pot com es veure diu? RTV... Play. El o Play, algo però així. és de pa- I- és de i pago, és aquest? free o no? No, és free. És free. És gratis. podem veure és, hit. és televisió pública. Doncs- És com un TV3. És per tots els Doncs espanyols. ho mirarem, la Sí. primera i la segona per... I després això està penjat a HBO, a Disney Plus, crec, alguna que es diu Flix Latino o alguna així, no sé. Ah, sí em Sí. sona. Sí. I, pot ser. i Amazon Prime. Però i doncs, si Molt s'emet bé. aquí el... Hòstia, està totes. Està tot arreu. Sí, està tot... Com pot ser? Ja. No, perquè fan això... Tu O sigui, fan com... un temps... O sigui, no és que estigui comprat per HBO, Vale. sinó HBO ofereix com, diguem, el seu espai perquè com la seva plataforma perquè Vale. Sí, els de seus jutjar. subscriptors puguin veure hit, però no... Vas, no Bueno, m'entens, no? No massa. Jo el que... No està comprada, no està produïda per HBO ni res. Vale, És, sí. Jo he fet això, No us té interessa res. posar-ho a la vostra Ara que la plataforma? compren per un temps, sí. Exacte, llavors ho posen per un temps Clar, sí, i tu sí. pots Però no veure-ho tenen allà. els drets, no poden fer Clar, clar. absolutament Vale, res amb ella, Exacte, ni... exacte. Fer una Però segona temporada, jo el que no acabo d'entendre és... Això has dit que es penjava a RTV, o sigui, és online... Sí, Sanyes, és Sanyes, és TV3 online. TV3 a la Vale, carta. doncs, a la aquí carta, ve la, però- espera't, aquí ve la meva pregunta. S'emet també per la tele o no? Ah, sí, o sigui, això primer s'estrenarà en obert a la tele. Es veurà collons, cada doncs, setmana. Cada setmana. Ah, Hòstia. doncs Quants ho veurem capítols així. té? Va Com bé. Cucut, Però és quants el mateix capítols té? format. Té 8 capítols. Vale. 8 Doncs capítols el d'una que hora. anava, ho mirarem Pues cada sí. setmana a tele, Podem fer no? un reaccionando, no? Ondo. Vam fer un reaccionando com el llop, com Però amb els cervesa, inicis de Can Amb Barraca. cerveses, amb cerveses. Amb cervesa. Tia, podria ser molt graciós. No, No, amb cerveses no, nois, amb cervesa no, nois, que... Bueno, podem fer el que volem, però aquesta temporada és sobre salut mental i el tema de l'alcoholisme, totes aquestes vale. coses es tracten molt. T'imagines? El tipus... Nosaltres veient això, hòstia, i aquí anar cardant. Està molt... Tu quin trastorn... Bueno, sí. Quina malaltia... O sigui, cada personatge No sé com explicar-ho, però quina malaltia Home, mental que tenies? és Sí, Això, un trastorn. Sí. Sí, Un està trastorn. Jo tinc... Jo tinc trastorn antisocial de personalitat. bé. Tu ton o tu personatge? Jo ton tinc moltes coses. I el però personatge?
El personatge té, també, té trastorn... Sí. Justament, mira. O sigui, l'únic esforç que has fet ha estat el Per això canari. m'han agafat. Ha fet de canari i ja està. O sigui, l'únic esforç ha fet el canari, l'altre ha sortit I ja sol. està, tio. I sí, el meu personatge té això, té trastorn antisocial de personalitat. I cada personatge té un trastorn Antisocial de diferent. personalitat. Sí. Hosti, això és molt Tipo llarg. agorafòbia. Tipo el de Merlí... Sanyes, que pixes tan fora de test a vegades. No, el Pau Poig. Sí, Pau Poig. El personatge del Pau Poig. M'esteu no és el tractant de mateix. tonto? Jo em Però és pensava, semblant, al principi, quan em van dir que tenia aquest trastorn, jo em pensava que aniria per aquí la cosa també. I no. Perquè antisocial directament Home, et porta... Antisocial. Et porta a algú de... Clar, però tu pots ser antisocial de moltes maneres. Però no tu entenc. pots tenir poques habilitats socialment i no sé per què, i no tenir per què ser una persona introvertida, Que una està a persona casa- que es tancada... tanca a casa seva. És a dir, per exemple, en el cas del meu personatge és una persona que perd els papers, que no controla els seus impulsos, no gestiona bé les seves emocions i, Martí? i té... Punyalades, Què? Cauen del cel. Per què li dius això ara? Bueno, m'ha sonat... Ah, no, si t'ha ressonat de tinir tu, Què expressa-ho, així. Però si jo Atacs soc molt gratuïts. tranquil. No, en Et sents realitat sí, és identificat molt tu amb aquestes tranquil. coses? Gens, No? gens. Tu ets molt poc el teu Sí, personatge. exacte, sí, això sí. El ton que heu conegut és molt poc així. El ton d'abans és així. Sí o no? Ep. Sí, Amb tu ho hem parlat, no? ho hem Un cop. parlat. A mi quan em va arribar el personatge va ser com, ostres, que guai que 3 anys després d'haver fet aquest canvi a nivell personal m'arribi això, perquè crec que ho puc enfrontar amb maduresa i amb ganes d'explicar-ho també, perquè em sento molt identificat amb aquell personatge. O sigui, jo era molt Tom, i quan veieu Tom... Tom, és eh? el nom Clar, del sí, personatge, sí, que quedi sí. clar, que quedi clar. Jo em dic Toni i el personatge es diu Tom. Jo era una persona que perdia molt els papers de petit i em costava molt també gestionar les emocions i muntar uns numerets tant a casa com a l'escola que a la llarga, o sigui, ara en perspectiva ho veig i sí, bueno, m'arrepenteixo, però no, també ha sigut un procés que m'ha ensenyat molt com a persona també. I m'agrada haver sortit d'això i ara pues, ser una persona que es controla més. I és interessant, m'agrada molt com està plantejada aquesta sèrie perquè fa que trenca amb estigmes i fa que empatitzis amb gent que d'entrada et poden generar rebuig, com pot ser una persona, com el cas del meu personatge, una persona impulsiva o que respon amb ràbia o que viu en aquesta emoció constant de la ira, no? Però de cop i volta coneixes el seu fondo i dius, ostres, per què es comporta així, saps? I jo crec que és el més interessant de Hit, que t'apropa a aquestes realitats que per l'educació que hem rebut les rebutgem o les marginem. Llavors cada capítol és un trastorn diferent de diferents personatges. Sí, cada capítol és un trastorn diferent, exacte. Mira'l. O sigui, tu tens... Clar, hi haurà un dia que aquí quedarem festa grossa, perquè tu serà el dia del teu capítol. Clar, o sigui, jo protagonitzo el capítol 5 i el 5, i els altres capítols ets secundari. O sigui, som tots un grup de teràpia i a cada capítol comença explicant la història d'aquell personatge, et porta també cap un flashback d'aquell personatge, et posa en context una mica de qui t'està parlant i després durant el capítol van passant coses. Que guai. I els altres estem allà una miqueta fent bulto i molestant una mica. És que jo he vist el tràiler i és que fa realment molt bona pinta. També a nivell de fotografia està com molt canviat de les diferents temporades de Hit i a nivell d'interpretació les altres no les he vist massa, però no sé, promet, o sigui, fan molt bona pinta. Llavors estarem molt pendents. I això de que, clar, tu protagonitzes, o sigui, tens unes escenes, moltes escenes que ets protagonista i que era, suposo, gran part del gruix de la teva feina de rodatge, o no? Ho dic perquè, clar, tens moltes escenes, això, que ja que també ho havíem parlat com d'extra, que està allà, com se t'han al llarg del rodatge repartit? És a dir, no sé si per exemple primer vas fer tot el d'extra o s'ha anat intercalant i com, no sé, com t'ha suposat? Sí, t'entenc. La veritat és que jo he tingut molta sort amb això, perquè aquestes últimes 3 setmanes m'ha tocat escenes molt complicades. Has gravat... Sí, el més fort. Millor, perquè però tot i així he tingut molta sort jo, perquè totes les meves escenes, diguem, complicades, han estat molt repartides, saps? Bueno, per la gent que ho escolti, normalment les sèries no roden en ordre cronològic, sinó que potser comences rodant per l'últim capítol de la sèrie, saps?
I, tio, ha sigut molt guapo, això. Respectar el rècord emocional del personatge. Sí. Això ha sigut un gran repte, tio. De cop i volta començar pel capítol 7 el primer dia de rodatge. Saps què et vull dir? Però tu és un merder, perquè tu vens com més... O sigui, al final del rodatge venies com molt més preparat, no? Llavors... Clar. Llavors és com que estaràs com molt saltat de... Que si vas mirant la sèrie dius, vale, el primer capítol estava més fluix, però a partir d'aquí, de puta mare... Jo crec que són coses que a nivell... Espero que només les detecti jo, però sí que és veritat, lògicament, que jo ara, al final, ja tenia el personatge molt més agafat i era molt més fàcil. I al final també és una mica sol, perquè els plans de rodatge no els fas tu. Llavors, al principi, per exemple, companys meus van rodar coses molt heavies. Xungues i no estaven... Clar, que els hagués encantat rodar-les més tard. Ja. Sí. Bueno, t'has obert. Això és sort. Sí. Tota l'estona et brillen els ulls, Ton. A ella més. Ah, sí? Enfoca la Maria. Enfoca la Maria. No, però la Maria estava d'allà. Ja, la Maria és Una cosa, de son. jo estic... No, ja ho veiem, Mira. Bro, però noia, si no gestiones bé el teu temps... T'ho he explicat bastant. Mira com s'ha despertat de cop, Avui literalment hem fet el podcast 1 hora i mitja més tard perquè en Sanyes estava fent una entrevista. Exacte, el que diu que no gestiona bé el seu El podcast temps. l'havíem d'haver gravat ahir i ho vam gestionar malament. No ho vam... Vam tenir un percal logístic. Una cosa, m'estàs assenyalant a Qui és mi? qui és la de convidats? teu Em diuen? problema? Perdona? Sí, Maria Moreno. Sí? Qui és el de la promo que la fa 45 minuts més tard? Vale, Qui? gràcies. Vinga, Bueno, canvio i corto. No, que aquí t'ha preguntat. Ja està. Va, tu, i la resta què? Perquè quan no rodàveu i això... Festa? O sigui, com... No, ja, de fet Anem no sé a la per què party. pregunto, és que... Quan no rodàvem festa o ens muntàvem plans... Festes Festes a casa. Festa també, o després... no, de tant en tant també festa, no? Sí, Vale. sí, però quan ens cansàvem fèiem festa també. No. I quan anàveu al súper també, bueno. Festa també. No, jo què sé, ens muntàvem coses vaig anar a veure un cap de setmana que vam anar a Toledo. fer Que festa. està molt a prop de Madrid i vam anar a Toledo 4 dies fer, allà. De festa. Res. A veure paisatges. Com a desconnectar, sí, a desconnectar. O a veure Entre... o a filosofar. No, mira, a Toledo vam sortir a una discoteca que... No. Estàs autodelatant. A desconnectar, ho ha quedat molt bé i no, tio, ja està. No, era una església. Què? Una discoteca dintre una església. Bueno, allà es poden fer pecats. Perquè és la contradicció, o sigui, és com molt raro, no? Sí. És com tot el que no es podia fer abans en aquella església, de cop i volta és com, vinga. De cop, Anton. Anton va dir, ho faig jo. Gràcies. No, sí, però era super random. Era super random aquell lloc. Però no, a Toledo vam estar molt tranquils. Vam anar a fer el guiri una mica per allà. Molt bé. Ja està. I clar, com gestionàveu el tema de sortir a festa i rodar? No sé si ho teníeu bastant en compte, tipus... O més d'un rodatge va anar una mica encara perjudicats. No, la veritat Si és això que... ho vau tenir en compte. Abans li deia a ell, bueno, crec que ho he dit aquí Sí, també, no? ho has dit Que hem ara. sabut com separar bastant Hey. lo professional amb la festa. Llavors sí que és veritat que quan podíem sortíem de festa i arribàvem... Va haver un after. Vam fer un after que vaig arribar a les 12 del migdia a casa. No ho havia fet mai. Home, sí. No. Home, arribar a les Em 12 sembla tio. Vol dir que fa... Que ho he fet jo amb tu, no? Inclús anava a dir, potser algun cop ho han fet tu i jo. A les 12 del migdia, Martí? O sigui, començar a les 10 de la nit i Tio, acabar a les vol dir 12 que del migdia. fa 4 hores que ha sortit del sol, Bueno, jo no m'hi he Podria ser fet mai. pitjor, Sí, podria haver sigut pitjor, però bueno. Això, no? Que els caps de setmana, per exemple, sí que sortíem per desconnectar, però no hem anat cap dia d'empalme. O sigui, al final hem sabut respectar bastant el curro. Però ja ha coincidit que podíeu sortir tots? Tipus... Sí. O sigui, teníeu dies de festa, tots Sí. entre dins de... Diu, Sí, jo de fet ja Home, els caps de setmana no es roda. Ah, no? Clar, Partint de la base que els caps de setmana... Home, carinyo, tu, Clar. una cosa que et penses No que és sé, em aquesta pensava que feina. es gravava 7 Ja, dies a la ja. setmana en funció de... Carinyo, 12 hores al dia et semblen durant 5 dies a la setmana, Clar, et és que sembla... no sé com... Molt heavy, sí, lo de les hores és una moguda, perquè de cop un dia rodes i treballes només 2 hores, i després hi ha un dia que et citen a les 7 del matí i acabes... Bueno, es peten les jornades una mica... Bueno. Bueno, són jornades molt llargues. Però sí, s'ho peten. Sí, a vegades sí. No, a vegades s'ho peten també perquè s'ho han de petar perquè van curs de temps o que sí, i després es recupera un altre dia, però sí que hi ha jornades molt dures, tio. Però no ens queixarem pas, un regal.
I això, durant la setmana sí que havia dies que coincidíem tots. On vam coincidir molt tots va ser a la Palma. Però amb en Daniel Grau sortíeu, no? O també? Sí, algun dia hem sortit. Sí. Collons. No molt, tampoc. Crec que he sortit també 3 cops o així. Perquè el grup que sou, quina... De què rius? No molt, diu, poder sortir 3 cops amb un tio de 46 anys, saps? Bueno, O sigui, sortir un cop ja és una locura per mi, no sé. no, però ell és fiestero. Sí? Bueno, fiestero no, en veritat no. Ell vull dir, és guai. Bueno, Sí, sí. però seguim. Confessiones. Bueno, ja m'he oblidat, és que clar, a mi no em podeu fer tonteria. això. No, devia ser una Pues merda. ara et torna. No puc tornar. Soc la Dori. Nois, no me'n recordo. No, No, això que us deia, lo de la Palma, tios. Què? Lo de la Palma, allà sí que coincidíem molt, tio, perquè allà va ser com... Vam anar a rodar... És que va ser l'hòstia, això, perquè vam anar a rodar exteriors allà. Llavors, clar, havia molts dies que rodar exteriors eren en plans d'aquests de transició, generals o el que sigui. Llavors, clar, era un dia que de volta nosaltres no treballàvem. I vam anar allà una mica com de vacances. Això va ser superxulo. De fet, allà com ens vam unir encara He més vist tots. vídeos de la platja i de ballar És amb brutal, bus. la Palma, és superxula, tio. No hi he anat mai. Quants éreu? A la Palma. Tota la sèrie érem un equip de 80 persones. No, però o sigui, els Els joves, actors. el grup de joves. Uns 10. Ah, vale. 9. O sigui, n'hi havia 2 que no tenien capítol. Exacte. Vale. O sigui, són 8 Vuit protes protagonia- vale. i després hi ha 2 que són més secundaris. Vale. Mm. I en Està Daniel molt Grau present. és el fil conductor de... O sigui, va sortint com de prota en tots o no? Sí, o sigui, el Daniel Grau juntament amb un altre, amb l'Alejandro Jato, que fa de terapeuta del centre psiquiàtric, són els dos que tenen una trama contínua i són els dos protagonistes, diguem. I sí, el Daniel Grau, per qui hagi vist Hit, segueix amb el mateix rotllo de persona pesada que es fot a tot arreu i que està per tot. Daniel Grau, el El personatge. personatge, com es diu? O sigui, Hit. vull No, dir, i el personatge com es diu? Hit. Ah, Hit. O sigui, es diu Hugo Ibarra Toledo. O sigui, són les inicials. Li diuen Hit. És una mena de Merlí, Hit, Merlí... Va, que Sí. que porta el nom del... Vale, Sí, vale. exacte. Hugo Ibarra Toledo. I això, el Daniel Grau és un tio que està sempre a tot. Perdó, el Daniel Grau. El Hit està sempre a tot. I llavors està allà tota l'estona... Bueno, aviam com rep l'espectador, el personatge del Daniel Grau, perquè fa un canvi radical. I és superguai. Vas veure el volcà? Sí, tio, surt fum encara. Vas coincidir? Sí, rodàvem allà. Ah, bueno, clar. Rodàvem... Clar. No, però vull dir que no et va coincidir mentre va durar l'erupció, va ser... No, va ser després, sí. Sí. L'erupció Tu, crec que va... Això saps si per a nivell de... O sigui, la gent de producció els hi ha liat o alguna cosa? No, que de va fet, s'ha O rodat han a la anat allà Palma. precisament perquè... Ja va per sortir. això. O sigui, s'ha rodat a la Palma una mica per aixecar aquesta desgràcia que han viscut ells. Vull T'has dir, vist cremar? En plan, cremar... És molt impressionant, després us ensenyo fotos. És com terra, de cop negre. O sigui, és el volcà que veus claríssimament per on es va obrir, per on va sortir la lava, i surt fum encara, Però com pot ser? perquè és puta lava, tio. O sigui, Tio, o sigui, res, allò... Sí. I veus, és molt impressionant perquè veus tota la lava que ha petrificat, o s'està petrificant encara. Ja. De fet, ells ens deien que estan intentant construir carreres al voltant o per sobre i no poden perquè les fa les desfà, perquè tota aquella zona està calenta encara. I veus això, veus un riu de lava que ha petrificat, que allò es convertirà en roca. De fet, tota la Palma és que roca volcànica. El poble del nostre costat és que està fruit de les roques. Hi ha un puto poble sobre de lava. Exacte, és molt Literalment heavy. això. és És això. És molt impressionant perquè les cendres, clar, són negres, i la sorra de les platges és negra, lògicament. Perquè és antiga lava. Les sorres de la La sorra és negra? La sorra de la Sorra platja és- de la és- Palma és Clar, negra. És sorra feta de lava, no? Vaya puta locura. És espectacular, tio. Sorra Però també, volcànica, o sigui, boig. veure, ja deixant a banda tot el tema de tragèdia, que jugava una platja... És brutal, és brutal. Sí, no? No, sí, clar. I a nivell A nivell estètic, O sigui, teníeu equip d'allà o no? No, la figuració Vau era d'allà. Ah. L'equip va viatjar tot l'equip allà a la Palma. Ah, ok. Vam estar tots allà. Sí, per això va ser molt maco també, Hi ha molt perquè de vulguis o I no... la gent què tal d'allà? Com... Superguai. Sí, no? Sí. És molt bona iniciativa, o sigui, és com reactivar l'economia, o sigui, Clar. no, però... Sí, durant aquell temps que ells van estar allà, inevitablement
també és com un turisme per la gent Clar. que va fer d'extra, a no ser que hagin escrit a esquirol-actors. Joder, no pilleu les referències de res, colló. Clar, si xerres de coses Jo l'he pillat. Sí? Jo no, Riu, què és, cabrons. Jo no l'he pillat. Bueno, Però whatever. riu, cabron, És una web on pots trobar actors... Sí, conec Esquirol Actors. Ah, Esquirol I per què no Actors. has rigut, tio? Ha rigut, només ha rigut l'Enzo. Només ha rigut l'Enzo. Bueno, és igual. No, però que està molt bé, o sigui, hòstia, és que jo me'n recordo quan sortia a la tele que jo pensava, mare meva, és que s'anirà tota la merda. És heavy. Hi ha una casa que la lava s'ha menjat moltes cases d'allà. Ja, I hi ha una casa que, literalment, no exagero, si això és la paret de la casa, la lava ha arribat aquí. O sigui, es va frenar just a les portes de la casa. Tia, Molt heavy. Bro, molt heavy. tinc lava a casa i tu què tens? Sí, no, però, hòsties, Sí. sí que és algo que... És que fins on es pot fer broma, perquè és molt recent, això. Però, Sí, és però que- cabrón, aquesta casa no els hi ha passat res. No, Ja però, per està bé. exemple, havien veïns allà que... Inclús això d'aquí uns anys pujarà de preu, perquè... Clar, No De t'has cop. curat, Sí, ja. potser sí. Vendo casa con lava. Sanya, 1,5 milió. A vegades Ja. és El tan... suplement de lava, saps? En plan... Ven casa i et cobro una miqueta més per la lava. 10 metres quadrats de Lava, lava. piscina, Sí, a veure, en A ver realitat, quién tiene más lava. en realitat, prou ja, molta prou ja. sort, molta piscina, sort. jardín i lava. Bro, tens tot. No, jo crec... O sigui, vam conèixer gent d'allà, un dia vam rodar amb uns figurants que eren d'allà, de la Palma, i després ens en vam anar a birres amb ells. Òbviament. Ens explicaven... Ja, això no sé. És que tant, tio. No Buah, pots la parar. birra de la Palma, la No pots Tropical, parar. és Sí? espectacular. Ojito. És espectacular, entra sola. Doncs, els tios ens deien, ells ho parlaven i tal, però ens van ensenyar vídeos. O sigui, literal, ells sortien i veien, us heu d'imaginar com una pel·li, d'un vídeo gravat des dels seus balcons, de les seves terrasses, Amb tota... Buah, és tot el foc, i s'escoltava, havien terratrèmols, clar, Clar. i s'escoltava... Però no es van desallotjar. No es van desallotjar, tota aquesta gent. A molts sí, però igualment, o sigui, tota la gent... La Palma és molt petita, vull dir. Ja, per això dic, primer que havien Clar, desallotjat a Martí, tothom. però- O sigui, és com... fins a quin punt Estàs parlant amb un tu inculte, marxes? estàs parlant amb un És inculte, a no en tinc dir- ni idea. allò podria haver sigut una explosió i haver acabat en hores, m'entens? O no? O No, podria haver durat molts més dies. i que la lava... Tu també ets un inculte, Maria, no en sabem. No? Tu, un moment, ja? Això el micro deu estar La meva cantant pregunta bé. és, en quin moment hem passat de ser un podcast cultural a un podcast de ciències? Som Benvinguts a Dinàmics. Poca broma, podríem tenir Uah, un uah, mini... Podríem convidar un vulcanòleg, tio. Home, no, a la Garrotxa n'hi ha un... Sí, sí, a la Doncs el Garrotxa podríem n'hi ha, convidar, tio. Sí, però passa que hem Per de què no? canviar, hem de Perquè canviar és el molt tard i concepte, diem hem moltes deixat de- tonteries, Hem deixat de ser podcast. Anem cultural. borratxos, Però t'ho juro. com, Tu, com que un vulcanòleg? És a dir, què li collons li pregunto jo a un vulcanòleg? Bro, no se t'acabarien mai les preguntes. Segur que el nom tècnic La no és aquest, Garrotxa segur. Està... El nom tècnic L'altre, segur que la és aquest. Garrotxa. És que Home, està ple de pesat. volcans, 40 Sí que és i pico. veritat. Tu, puc obrir T'imagines un que gran sobre- tema cultural? Vale, Espera, un però moment, jo t'imagines... volia afegir Ai, una jo cosa. també volia dir Vale, una doncs, cosa. va. T'imagines Va. que Pedro, vete, cada Josep. cop aneu cadascú a casa vostra i peta un volcà? Bro, t'imagines que patem El meu jo de fa el cap? No, 5 perdó, milions perdó. d'anys a la Garrotxa li va Nois, passar. Però és que no es descarta, o sigui, estan adormits, però hi ha, o sigui, probabilitats n'hi ha molt baixes. sento però la identificat, possibilitat No, hi és. no, jo crec que... O sigui, que de puta mare hem fet molta broma d'això, a més també feien broma, però és important no, ser clar, conscients clar. que aquesta gent les ha passat molt putes i que, per exemple, ells mateixos ens ho deien. Hòsties, jo tinc amics que s'han quedat sense casa. I no només això, sinó que són cases on jo de petit anava a jugar a la Play Clar, amb hi ha una- ells. hi ha una part tot molt més això, sentimental. Bueno, o a places o a carrers. Ja no les veuré mai més a la meva vida. Vull dir, hi ha tot un tema al meu passat que ha marxat, saps? I, bueno, ells ho viuen com... I ja no això, i ja pel futur, és a dir, al final són illes que la seva economia es basa en el turisme. Quan passa una cosa així, potser ja hi ha un... Bueno, no et dic un 50, però un 45% de la població que potser diu, ai, doncs mira, doncs canvia Ojo el que dius, destí. no És vols molt dir que ha atractiu a portat nivell més- No, però és turístic. veritat, és Però a vols dir dir... que ha portat més turisme del Que no, vale, vale. o que no. O sigui, hi haurà gent que s'haurà cagat i hi haurà gent que ha dit, ui, vamos a ver un volcán, saps? Però això Però d'aquí, per són- exemple, és en el una vostre putada. cas, vosaltres heu estat... O sigui, a nivell de pressupost us deveu gastar una pasta a la Canària i això també ajuda.
I a sobre esteu visualitzant les no. Canàries... O sigui, sincerament no en tinc ni idea de com va això. Portar 80 persones d'equip en hotels, després estar a nivell de llicències de... Pensa que a la Palma, a les illes, els interessa tant que fem això, que ens han posat moltes facilitats. Ja, també. Clar. Saps? Ja. Llavors, de fet et diré més, surt més barat i tot, que rodar una altra localització que no fos la Palma. Clar, per aquí no tinc idea, estic entrant en temes de producció i tal, que no allò, però suposo... Abans hem parlat de volcans, o sigui, no... És un 50-50, no? Tu guanyes, jo guanyo. De cop i volta nosaltres ens han donat accés a localitzacions precioses que aixequen la sèrie moltíssim, o sigui... És que hi ha imatges molt guapes. És molt maco. Jo he vist imatges molt guapes. Totals. Tornem al tema cultural. Sí. Ara que parlàvem de pasta, anem al tema que m'agrada a mi. Hòstia, com li agrada. Pasta Quina què? pesadilla. No, però més enllà de... No ens has pas de dir que has cobrat, però... Però quan has cobrat? Clar, què collons ha tirat? Dirà sí. No, és però que... hi ha coses que s'han cobrat bé i hi ha coses que no. Tu has cobrat bé, de saber què, i em diràs no. Relativament. O sigui... O sigui, la feina de l'actor, sobretot en audiovisual, és un curro, tio, que està molt ben pagat. O sigui, això sí que és veritat. Després, hem de ser molt realistes, tios. Cobres una pasta 3 mesos. Potser et passes 10 després sense currar. I aquí anava, perquè a més igual el que hagis cobrat. O sigui, el que m'interessa ara mateix és com et canvia això a nivell professional haver ara doncs, guanyat uns diners i que potser et canvia la visió que tens perquè tens estabilitat, no tens necessitat de treballar durant X temps. I sobretot com et canvia això en quant a actor, en quant a carrera professional. Jo espero que a nivell i no ho diré per quedar bé, però a nivell carrera, a nivell actoral, que és el que m'interessa, vagi molt bé. A nivell pasta, tio, jo tinc unes ganes de fer teatre i a mi fer teatre a una sala d'aquí de Barna que em paguin res en comparació amb audiovisual em ve molt de gust, vull dir que al final hi ha alguna de desvaloritzat o trobar-hi tant pes a la pasta perquè la pasta hi arribarà i mola molt quan arriba i quan arriba en grans dimensions, o sigui, molta pasta és superguai, però després també és ser conscient que el que a nosaltres ens lliga aquest curro és l'interpretar, tio. Llavors, portar-ho amb la màxima normalitat possible dintre del que es pot, saps? I gestionar-la bé, tio, que després també passa molt això, que cobres una pasta i tu gastes amb xorrades, saps què et vull dir o no? Sí. Vull dir... A veure, hem de tenir en compte que Ensenyes és un criptobro, és a dir, ell al final, la base de les seves característiques és la pasta. Inevitablement t'havia de fer aquesta pregunta. Que estem aquí... Però si ho parlàvem abans, que és interessant el fet de com et canvia, perquè et canvia completament la pressa que tens per tenir feina, canvien coses. Et canvia, ara poder diria que no amb una feina que abans hagués dit que sí perquè era... Canvien coses o no? Sí, no? O sigui, quan de cop i volta, hòsties, cobres i reps tants diners, dius, al principi soc ric, m'ho haig de gastar amb tot. Saps què et vull dir o no? Sí. Però després, no? És com important, tio. És el que hem estat parlant abans. Sí. Però jo crec que... O sigui, és un merder, perquè has de com seguir enfocant el... O sigui, que no et perdis de vista tampoc i tampoc... Però ara tindràs uns mesos, jo què sé, 2, 3 o 4 de molta tranquil·litat. Bueno, potser no, però de molta tranquil·litat de... Ara puc estar bé, tinc molts diners, no necessito tampoc massa feina, m'acaba de sortir una sèrie, estaré fent promoció, en plan... Tens com un moment de no estrès que... De no estrès econòmic, sí. I a nivell de projectes també, bueno, no sé... O no, o sigui, nosaltres sabem com és això, tio. O sigui, per molt que tu ara facis una sèrie que ho petis, tio, no et garanteix tampoc que tinguis curro al 100%. Vull dir, costa molt ser un actor que empalma un projecte amb l'altre. Vull dir, jo soc molt conscient que ara puc estar 2-3 anys sense currar, saps? Que tant de bo no passi, però és que funciona així. I al final, si estem aquí currant d'això, és sent conscients que aquesta professió funciona així. I ja està. Llavors també per això el tema de la pasta és molt delicat perquè no saps tampoc quan tornaràs a tenir aquests ingressos. Clar, aquí vaig a la teva pregunta, Senyes, que aquesta estabilitat que tu dius, bueno, potser ara estàs més... És molt relativa, és a dir... Sí, potser tu ara estàs tranquil 2 mesos i al tercer potser et venen les pors i al quart tornes a estar tranquil i al 5è i al 6è estàs de puta mare i després al 7è et comences a ratllar. I el 8è com estàs, Maria?
Bueno, el 8è potser te'n vas de festa, no? Com Anton. Sí, No, això cada No, mes. i després també hi ha alguna Però de voler actuar, o sigui... De voler actuar, exacte, o es sigui- fa Per què ho una mica fas? més- És a dir, si tu Està tens clar per què ho fas, O sigui, hi ha alguna de... Per això a mi Sí. personalment, no sé vosaltres, però el tema de pasta a mi és una que intento tractar com amb molt respecte, vull dir que em fa com por, perquè fàcilment és tan llaminera la pasta que fàcilment pots caure en aquest món de només voler produir per obtenir pasta tot el rato. A mi, per exemple, com a actor, pensant en la meva carrera futura, m'interessa fer moltes coses que potser no em portaran tanta pasta com fer un X projecte audiovisual amb el que em forraré. Saps què et vull dir? Això m'interessa molt. Ton, si ara tu poguessis triar, que ja has dit teatre, però què vols fer tu ara mateix? Què t'agradaria... Teatre. Jo tinc moltes ganes de fer teatre. Jo tinc moltes ganes de No, però més enllà del teatre, i quin tipus de teatre... Quin tipus de teatre? No sé, el que surti. El meu somni com a actor és actuar al Teatre Lliure de Montjuïc. Sí? Sí. El de Montjuïc. El llibre de Montjuïc, eh? Sempre que vaig allà, tio, ho penso. És una bogeria. Se'm posa a pi de gallina, És una tio. Ja, és que és maco, Sí, és preciós i va haver-hi... Sempre m'ha passat, però quan vaig anar a veure les Tres Germanes, vaig sortir d'allà de dir... Jo vull estar dintre d'aquesta peixera. Ja, d'aquell- és saps? que- La escenografia era com una peixera, saps, així de vidre i tal. I deia, tio, jo vull estar allà dintre, tio. Vam estar analitzant l'altre dia la producció de les Tres Germanes i vam estar parlant de la peixera. És que és brutal. És o sigui, a nivell tècnic està molt Com a currat. idea em va semblar, a nivell estètic, ja t'entra pels ulls, però després em va agradar molt, tio, de cop de volta. No, a veure, realment, és brutal, veure-ho el és llibre. com... I pensar, potser en algun moment puc estar allà dintre. Fa respecte, però és molt guai. Sí. Vosaltres voldríeu fer teatre, també, tu, Maria, i tu? Sí, a mi m'agradaria, el que passa és que no és algo amb el que em senti tan còmode perquè no ho he provat mai. Però sí, òbviament. Tant de bo, algun dia. A mi m'agradaria més fer teatre que cinema, també. M'estic comentant. Sí, crec que sí. Fer teatre que cinema, sí. Jo estic molt desconnectat, ja ho saps, Ja. però el cinema em sembla una cosa molt més... O sigui, és que el teatre és com una aura, una cosa que no Més es pot viu, explicar, més- molt sí, més quasi. viu, molt més directe i m'agrada molt. I quan l'any passat vaig estar estudiant teatre, doncs és una passada. Sí, També et dic, jo tampoc vull dir que encara hem d'experimentar molt com per saber què és, Sí, no, d'allò, però... sí. Però, per exemple, a mi, jo tot el que havia rodat d'audiovisual abans, jo sincerament, jo com a actor no ho havia disfrutat gens. És que jo tampoc he disfrutat mai. Gens. He fet molt poc i el poc que he És que fet ha no de ser- ho he disfrutat. Perdó, Massa. i em dóna molt la sensació, no ho he fet mai, vosaltres em direu ara, però que ha de ser complicat disfrutar com a actor una cosa que... O sigui, t'has d'estar pendent de la marca, tens unes càmeres aquí, Jo has d'estar aquí... pendent... Què? Jo aquí sí que puc... jo és que a mi m'agrada molt. Ja, i... Jo és que ho disfruto molt. També jo crec que he tingut molta sort, però... Conec a molta gent que no li acaba. Que no li acaba i simplement doncs, prefereix altres Ben segon. tipus i està molt bé. Però que actuar en cine, i això m'ho has dit tu diverses vegades, va Va molt lligat va molt més enllà d'actuar. Va molt més enllà d'actuar. O Però sigui, el has de teatre complir també. una sèrie de característiques més enllà d'actuar. Però al teatre també hi ha tot Al un teatre tema tècnic també. que desconeixem que és molt heavy, tot el que has de saber. Vull dir, al final tot té les seves coses, i això que diu de les marques, buah, és que a mi el primer rodatge que vaig fer, les putes marques les volia agafar i tirar-les. O sigui, a mi al principi les marques em tensava moltíssim, tio. O sigui, era com, però com em pots dir que aquí pari? Jo, o sigui, no em puc moure, tio, com un puto robot, m'entens? Però després aprens vull dir, a portar-ho amb normalitat, naturalitat i chilling, saps? Jo és Vull dir, que al com final me- acabes disfrutant-ho molt, Sí. Acabes disfrutant-ho molt. I com més merdes d'aquestes et posin, encara millor. Sí. A mi m'encanta. O sigui, Ah, quan això em comencen depèn a dir, de- has de mirar aquí i tal, no sé què, jo dic, què más? Más. Quiero que em diguis més coses. Ala. No, però perquè Sí, és és molt un guai. és un repte, no? O sigui, és un repte. Què? És el que parlàvem l'altre dia, que per fer cine, si tal... Has d'estar boig. Has d'estar Ja. completament boig i t'ha de posar la cosa aquesta de dificultats cada 2x3. 100%. O sigui, si no, et tornes boig. Després també... No és boig. Però que és superguapo això, tio. O sigui, per exemple, abans d'una escena que et requereix un nivell emocional molt heavy o que és molt complicat, per exemple,
tu arribes al set i ja està el de vestuari que si et retoca per aquí, la Exacte. maquilladora que si per aquí, que tal no sé què, no sé quantos, el sonidista que et diu que si us plau que t'obris un botonet que no li arriba el so, tal no sé què. I tu, a tot això, a tota aquesta cosa, concentrat en dir, hòsties, m'estàs demanant que et foti la plorera del segle en 5 minuts. És molt guai, tio, com a actor, aprendre com jo gestiono tot això per arribar allà on m'està demanant el director. Això és superxulo també, perquè al final hi acabes trobant també les seves coses, Li has saps? de trobar el punt. Ja, Si no, inevitablement acabes sentint-te com un muñequito de fèria, que 100%. simplement estàs fent el que algú t'està demanant. Bueno, també jo crec que el cine està més lligat a aquesta pressió de tiempo i de dinero i de productores que volen una cosa. Al teatre potser hi ha alguna més genuí... A veure, 100%. depenent de la No, però companyia, la producció però... també. Exacte, però crec que hi ha alguna més de creació on tu pots estar més present en la creació del personatge i a vegades de l'obra... Sí, potser a mi el que menys m'agrada de l'audiovisual és això que dius. Totes les coses, com tot el que conlleva dedicar-se a esto, o sigui, com de cop i volta et converteixes en una persona molt més mediàtica, que et veu molta més gent, tothom opina de tu, ets més producte. Que no, Exacte, ser director de exacte. teatre, ets més producte, es fa més producte de tu. I totes aquestes coses potser és el que porto pitjor. Però veus, tot i així, això em genera morbo, tio, el dir, me retas a esto, ¿no? Yo ahora mismo esto no lo llevo bien. Pues en 2 años lo voy a llevar de puta madre. Saps? Això hi ha allò que dius, mola, tio. No, però és això, o sigui, al final jo crec que les dues s'han d'experimentar, crec, perquè al final com més coses sapiguem, doncs millor, no? Però... 100%. Tu, no hem pogut fer una obra de teatre... És que jo l'altre dia ho pensava. Ui. Amb Antanes ho hem parlat 1000 cops. Ja, Ho hem dit molts cops. Bueno, Ho hem dit molts cops, perdoneu, però Can Barraca sorgeix una mica d'algú volent fer una obra de teatre. Aquí present Tom Vieira. Ah, sí? Home, tot lo del llop va començar per una cosa de... Hòstia, podríem escriure M'he alguna cosa perdut, Però però sí que va ser aquell moment, Ell va proposar que de fer un van podcast d'això. d'això. Estàvem en un moment en el que constantment estàvem parlant de, hòstia, tenim ganes de fer coses fer junts, coses, tal, lo de l'obra de exacte. teatre. O sigui, arribarà, hem començat per un podcast. I lo que nos queda. Vull Jo dir... tinc una proposta per fer-ho. Estan així. A veure, No, però no puc fer aquí. digue-la. No, perquè... Per què no? Me sap greu. Bueno, ho dic aquí Sí. que ens se senten. Jo tenia pensat. Posarem tots uns diners, no gaires no, pocs. Anem a una casa de colònies, per això Setmana Santa, fem un estatge i portem tu, però fes ben parits, que vingui Sí, 100%. algú a fer-nos una Això s'ha classe. parlat molt, S'ha no? parlat Això del molt, laboratori de portem creació. 2 anys parlant d'això. Bueno, doncs ara ho dic de debò, bro. No, però què? Però què farem? Festa o no? No, o sigui, sí, no. O sigui, Home. Maria, s'ha de saber estar per tot. Per festa i per curro. A partir de les 7 de la tarda, festa. Però sí, com un stage normal, el que es fa als Sí, stages. molaria molt fer-ho, això. Stage, mola l'accent. Tu, és un stage. Classe de... Ah, no, és un stage, no? Stage, Classe d'anglès amb Digues Sanyes el stage. dimecres Buah. al seu La Twitch. frase, dilluns que ve. No puc Stage, dir es diu que- stage, no? Dilluns que ve. Dilluns que ve guitarra. I això estarà a Spotify, a YouTube... La mare que el va parir. Tu, quant de temps ens queda? Ens diuen que això ho hem Que anem Tio, per tallant. què m'ho passo tan bé, tio? Quan ens falta? Una hora Ja, més, ja tio. No està. te'n pots anar a dormir una miqueta més tard. No, Va, és broma, és pots broma. faltant les birres, avui. Faltant Vos les faltant birres. les Si agreu aquest pis, hem dit, va, birres, i anem a la nevera i, hòstia, no n'hi ha. És guai, tio, em quedaria 3 hores més xerrant, tio. Bueno, doncs ni quedem, apaguem les càmeres. No, una cosa, a mi si algú em vol ajudar amb les civilitzacions precolombines Jo no. i la seva clima i demografia, doncs, bueno. Espectadors de Can Barraca, qui li passi els apunts de la carrera d'Humanitats, el convidem aquí a que parli amb Ara, nosaltres. All right. va, Maria, acabo això, va. No, acabo tu. Tu acabes. Acabo tu. Sí, home. Tot el dia... Però acabem ja, Vols o sigui, no hi ha... Sí, sí, no, en plan, no és d'aquí a 5 minuts, és ara. Vols Fem dir una algú- petita vols dir algú abans conclusió, de- no? Que digui algú el Que convidat. parlin tot, No, evidentment. el convidat Tanques tu. participa. Si voleu, tanquem podcast ara i... I seguim tanquem xerrant. Podcast, mantenim en directe i quedeu xerrant en ràdio. Però Bueno, collons, però s'ha de tancar. La Maria que se'n vagi a dormir, em fico allà... Ah, vale. I Vale. xerrem amb en Biel. En Biel el que vol és tenir protagonisme. Biel, vine a xupar càmera, vine a xupar càmera. Tens xupacàmeres. Ja, el nostre No, ja m'estic animant Va, molt. doncs tanquem-ho. Què, tio? Tanquem-ho.
Tios, tenia moltes ganes de tornar a estar aquí, em sento supercòmode, som un grup d'amics de puta mare, és molt xulo això que estem fent, i res, que estic molt satisfet amb el curro que hem fet a Hit, tinc moltes ganes de que la disfruteu, crec que és molt necessària i t'agradi més o menys, aprendre a prendrà segur. I ja està. No cal dir res més. Molt bé. Ens veiem la setmana que ve. Mil gràcies a tots i a totes. Bona nit.